Així seguim en la plaça de la Mare de Déu contant en directe en el Levante Televisió i en la nostra web levantetelevisió.es i per descomptat a través de la web de Levante el Mercantil Valenciano esta segona jornada d'ofrena de flors a la Mare de Déu des de Sant Parats en aquestes Falles 2016, Falles UNESCO. És l'etiqueta que en les xarxes socials s'ha triat per a promocionar aquestes falles i aconseguir aquesta etiqueta de Patrimoni de la Humanitat per part de la UNESCO. Aquest és l'aspecte que ara mateix presenta la plaça de la Mare de Déu. Mentre veiem entrar a la falla de Sant Isidre, del barri de Sant Isidre, que és una de les falles que estaven desfilant en aquests moments per la plaça de la Mare de Déu. Molts fallers, homes en este cas, parlàvem d'indumentària, cucaratges poquets, és que estem veient. Sí, jo crec que ja no n'hi ha cap tratge encara, que jo crec que sí que han vist algú fa uns moments, però bueno, ja no és el tratge que predomina. I ahí veiem els vestidors esperant l'entrada de més rams d'aquest color blanc que predomina enguany en este mant de la Mare de Déu, en aquest homenatge a Sant Vicent Ferrer. Una estructura, aquesta estructura que vas començar en l'any 1987. Es va instal·lar en el centre de la plaça, té una alçada de 15 metres. Ara donarem més detalls d'aquesta estructura de quan es va col·locar, perquè Patricia Ramírez té protagonista en la plaça. Efectivament, i ni més ni menys que estic amb Paco Lledó, i va ser el president del Junta Fallera l'any passat. Paco, molt bona vesprada, acabes de passar per la Mare de Déu i has dit, enguany, molt més tranquil·let, Molt més tranquil, quan uno no té aquesta responsabilitat que té el president de Junta Central Fallera en un dia com avui i després ja tants dies tenint aquesta responsabilitat de dirigir els fallers i amb un faller perquè tot isca bé, lògicament passar en la meva comissió al costat de la meva filla, lògicament és una satisfacció, poder tornar a la teva comissió, poder disfrutar com un faller més i després d'una etapa que ja s'ha complit i que ha acabat. Perquè no es viu de la mateixa manera les falles, veritat? Sempre tens aquesta responsabilitat, aquesta tensió quan estàs dins de la institució que és Junta Central Fallera, que no quan estàs més en el casal, més en la falla, vivint les falles a peu de carrer tots els dies, quan te dona la gana. No, és totalment distint. L'organització d'una festa com les falles és molt grandiosa, és moltíssima responsabilitat, és dirigir a un col·lectiu que tot el món està en el seu lloc, que tots saben el que tenen que fer, però lògicament uno és el màxim responsable, i entonces no se pot disfrutar de la mateixa forma que uno pot disfrutar en una comissió en la que tens una activitat molt més relaxada i lògicament estàs en els amics, estàs en la família, en la gent que tota la vida has estat i lògicament agrair com sempre a l'organització de Junta Central Fallera perquè tot el món està en el seu lloc, tot el món ha deixat les seues comissions per a poder estar avui col·laborant perquè tot isca bé i això també és d'agrair. Bueno, i ara ja la pregunta que jo tenia així guardada. Com has vist les falles enguany ja des de fora? Què tal l'organització? Com estàs veient tu els premis a les falles, la il·luminació? Com s'estan desenvolupant aquestes falles? Jo crec que està eixint tot a la meravella, a la perfecció. És dir, és el que estava dient, se treballa durant tot l'any per aquesta setmana siga, diguem, d'alguna forma la culminació d'aquest treball, no? En aquest sentit, la festa és molt gran, la festa està molt ben organitzada, els fallers saben en tot moment el que tenen que fer i és una organització amb moltíssima experiència, 75 anys van complir ja de Junta Central Fallera fa 2 anys i aquesta organització i aquesta experiència és la que fa que una festa tan gran com és esta no se'ns vagi de les mans, no? I això és d'agrair a tots els fallers, que són els que realment fan aquesta festa. A més de veres, hem de dir que en esta vesprada no ho sabem encara, perquè encara és pront. Sembla que sí que s'estan complint els horaris, però sí que és de veres que la primera jornada, és a dir, ahir, es van complir, la gent va acabar contenta perquè no hi va haver cap incidència i tot molt organitzat i tot cada cosa en el seu temps. Ja estem pràcticament oblidant-nos d'aquestes jornades d'anys enrere en què veiem que la Fallera Major de València entrava a la 1, a les 2 de la matinada. Tot allò sembla que s'ha desterrat, afortunadament. Sí, és una de les coses que jo més satisfacció tinc, perquè evidentment era un problema d'acabar a les 2 a les 3 del matí, i és el primer any meu
i no va ser fàcil convèncer el món faller de que fent uns xicotes canvis podia ser millor. Les canvis en Junta Central Fallera i en el món de les falles sempre ens costa agarrar-los. Se va apostar, se va poder fer i efectivament aquest any ja a partir d'ahí s'acaba a les 12 de la nit. L'any passat, que ens amenaçava lluvia, van guidar la solidaritat i tot el món apretar les files i a les 10:30 acabar quan es començava a ploure, i jo crec que això és un altre logro que aconsegueixen els fallers, no? Que quan una cosa funciona, pues enseguida intenten portar-lo al seu terme i efectivament ja portem 5 anys, ahir s'acaba a les 12, jo crec que avui és igual. Este primer sector ha eixit l'hora exacta, ha passat l'hora exacta que li tocava, és 20 minuts de recorregut, tot se desenvoluparà i jo crec que la Fallera Major podrà anar al nit del foc que en els últims anys. Sí, per a poder aprofitar el que queda de nit, encara queda molt de jornada del dia 18, demà dia 19, dia gran de Sant Josep, i per acabar de cremar la traca final. Paco Lledó, moltíssimes gràcies per haver estat així a Levante Televisió i pràcticament en un ambient idíl·lic com és als peus de la Xipirudeta. El lloc és idíl·lic, és un lloc que està emanant d'emoció, sentiments i tot el que es fallers durant l'any avui manifesten en esta plaça de la Mare de Déu. Moltíssimes gràcies, Paco. Així me quede, Vicent, en ell, en molt bona companyia, com veus. Moltes gràcies a Patricia Ramírez i a Paco Lledó, que no hi ha dubte està vivint unes falles d'una manera molt diferent dels últims anys. Jo sí que li vaig a fer una xicoteta crítica. Jo crec que una crítica que vaig a traslladar a tots els homes que entren en la plaça en el barret ficat, que d'alguna forma pues el deberien de llevarse. ¿Estás de acuerdo, José? Sí, la verdad es que es una cosa que tienen que tener todos los hombres, que cuando entren en la plaza, cuando entren por la calle del Miguelete o tanto por la calle de la Barquilla, pues que se quiten el sombrero, que hay que descubrirse. Deberíem fer aquesta xicoteta crítica al nostre exconsellal. Però bueno, són constructives. Són constructives, només és una crítica constructiva i que demanem a tots els fallers que bueno, i als presidents que traslladen aquest sentiment, no, a tots els fallers que vinguen en el barret ficat. La comissió de la falla Puebla de Valverde, segunda mèrit, no, d'aconseguir racionalitzar els horaris de l'ofrena, com ens acaba de contar Paco Lledó, d'aconseguir que acabi una hora decent i que, per exemple, la Fallera Major i la Cor d'Honor puguen assistir a la nit del foc que es celebra esta nit a la 1 de la matinada en aquest passeig de l'Albereda, i aquest castell de focs d'artifici extraordinari en el nostre territori, perquè jo crec que en tota Espanya és el gran esdeveniment pirotec. Continuen entrant ahí fallers pel carrer del Micalet, també per la part del carrer de la Pau, per aquestes comissions que entren pel carrer de la Pau. Comentava Lledó que s'estan complint els horaris per part del carrer de Sant Vicent. Tenien previst el pas per així per la plaça de la Mare de Déu. Desde les 3:30, la falla Pintor Pascual Capuz Fontanares, Camino Nuevo de Picaña, Archiduque Carlos Músico Gómez, Chiva Francisco de Llano, Ceramista Ros, Cremviste, Virgen de la Cabeza José María Mortes Lerma, Barrio San Isidro, Maestro Beiber Mariano Rivera, Humanista Mariner Manuel Simó, Plaza de Patrais, Archiduque Carlos Chiva i Puebla de Valverde, Segunda República Española. Pel carrer de la Pau estava prevista l'entrada a la plaça de Juan Verdeguer Bello, Isaac Peral Méndez Núñez, Arquitecto Alfaro Francisco Cubells, JJ Domine Port, Rosario Plaza Calabuig, Mayor Moreira Nazaret, José Benlliure Teatro de la Marina, Barraca Travesía Iglesia Rosario, Justo Vilar Plaza del Mercado del Cabanyal, Progreso Teatro de la Marina, Blocs Platja, Aras del Puente Castell de Pop i Plaza La Cruz Los Ángeles. Totes aquestes comissions que pertanyen al sector Canyamelar Grau Nazaret. Pues sí, va ser encomiable la llavor que va fer la Junta Central Fallera. Pues fíjate que en l'any 2003 ja es proposava, inclús es barajava, pues fer un altre camí alternatiu a l'ofrena. Fíjate, inclús un camí alternatiu, inclús un altre dia més d'ofrena. I la veritat és que, bueno, en esforç, treball, i jo crec que en la col·laboració de totes les comissions falleres, pues s'ha aconseguit reduir i portar a bon terme el que en 2 dies d'ofrena pues no s'hagi tingut que modificar res, no?
Però fica't que ja has dit que es barallava un tercer dia d'ofrena, un altre alternatiu. I bueno, pues, gràcies a Déu... Per Caballero. Per Caballero, sí, va ser. La veritat és que es varen barallar moltes solucions i al final, pues, bueno, en la mateixa enfoque que tenim avui, pues, bueno, s'ha aconseguit reduir, no, els temps. Bé, està fent-se a l'hora de berenar-hi i aquesta bandeja de pastissos que tenia Patri ens ha arribat així a la nostra posició. Així que molt agraïts al capritxo d'Anna Melgar. 7 pastisseries té ja en València, l'última en el carrer de Brasil, i que ens ha portat per a passar esta vesprada així en la plaça de la Mare de Déu i poder berenar i aguantar així totes les hores que anem a estar contant amb molt de gust esta ofrena de flors a la Mare de Déu. Pues què millor que amb pastissets del capritxo d'Anna Melgar, especialitat en tortades casolanes, en pa de poble i en pastisseria salada i dolç. En este cas estem disfrutant així de pastissets dolços, estan espectaculars, com també espectacular esta fallera major que entra ara mateix a la plaça. José, què pots contar-nos, per exemple, este tratge per a qui no conega res d'indumentària valenciana? Pues mira, ves, esta chica va vestida de valenciana, de fallera, que decimos, lleva sus 3 moños, lleva una manga larga, correcta, para poder ir a un acto de estos. Y entonces, pues eso es lo que el concepto que tiene la gente del porqué de los 3 moños. Pues llevan metales, las telas, las manteletas, entonces es como un traje más rico. Entonces ahí hay que asociar el tipo del peinado. Antes pasaban otras chicas que a lo mejor llevan, pues eso, a lo mejor llevan farfalares, que son los volantes estos que vemos al final de las faldas, o más rollo tapicería. Entonces ahí es donde podríamos utilizar el único moño para poder ir a la ofrenda. Ahí veiem aquesta panoràmica espectacular de la plaça de la Mare de Déu. En pocs llocs podem veure una imatge com esta i així la podem disfrutar cada any des del dia 10 de març fins a ben entrat el mes, perquè evidentment això no es desmunta d'un dia per a un altre i els valencians podran disfrutar d'esta plaça plena de flors els pròxims dies. A mi sempre m'agrada, després de la crema, Vicent, passar-me per així. Sí, jo crec que és un... dels moments que més m'agrada a mi de les falles. És un moment melancòlic, trist, però m'encanta, abans d'anar-me'n a casa, pasar per la plaça de la Mare de Déu una vegada s'ha cremat la falla. Nosotros igual, el día 19, siempre después de la crema, venimos a la plaza, no sé, es como dar gracias a que todo ha salido bien, un año más no ha habido nada que lamentar y bueno, y es como que te vas como más satisfecho, yo creo, que igual, ya a casa. Que el dia 20 pues, és diumenge, jo crec que la plaça estarà de gom a gom, no? Pues, com ja és tradicional sempre, encara que siga un dia laborable, no? Però bueno, enguany és diumenge i... Luego tomarte el último chocolate, los últimos buñuelos. Sí, perquè bueno, pues, les xurreries i buñoleries sempre els han ampliat aquest dia de mes, no? Perquè la gent té la costum d'acostar-se a esta plaça de la Mare de Déu. Ahí veiem famílies senceres, és un dels moments més emotius de les festes de les falles, entrar en família a la plaça de la Mare de Déu. També sembla que ben acompanyada en família està Patricia Ramírez. Endavant, Patri. Doncs sí, mira si estic ben acompanyada, que estic amb l'artífex del manto de la Mare de Déu d'enguany. Ella és Rafa Jordà i va a ensenyar-nos en exclusiva pràcticament, perquè crec que som els primers en directe, quin és el disseny final d'este manto tan bonico que té un 80% en clavell blanc i un 20% en clavell roig, més o menys. Rafa? No, més correcte. Correcte, no? Sí, és el percentatge correcte. Sí, bueno, pues sí, estem acabant ja. Pràcticament està ja acabat, el més complicat que era la part de darrere i els costats, però pràcticament està acabat. El que sí que m'agradaria és dir-vos una xicoteta cosa sobre el dibuix d'enguany, si tinc temps. Te puc dir? Per suposat, és tot el temps del món. Mira si tens temps, que fins que passa la Fallera Major de València en tenim hores. Bé, és que ha sigut molt participatiu enguany el disseny. El que han fet és fer partícips alguns vestidors enguany. Sempre el feia, enguany no. 4 persones han participat molt activament en este. I tinc el gran honor, després de molts anys d'estar així, de que la idea va ser d'un vestidor, el disseny, part del disseny va ser de la meva germana. N'hi ha que dir-ho. Sí, n'hi ha que dir-ho perquè bueno, sé que s'emocionarà, perquè està veient-vos, s'emocionarà. La meva germana Mila és la que ha fet part del dibuix i el Sant Vicent
que ha sigut també un dels vestidors en una idea que vaig tindre jo de ficar a Sant Vicent Ferrer ahir. Perquè com es va ocórrer aquesta idea de Sant Vicent? Jo sé que també feu honor a la infantesa, precisament per allò també del fet de treure la imatge de Sant Vicent. Com va ser allò de començar a pensar en aquest manto i al final dir no, és que ha de ser la imatge de Sant Vicent Ferrer? Pues mira, teníem pensat fer algo para els més xicotets, ¿no? Para la infància, para, no sé, fer algo. I se nos va ocurrir que Sant Vicent Ferrer va fer molt. Entonces, pues qué millor que una imatge de Sant Vicent Ferrer en el manto de la Verge. Dos coses molt valencianes. I vam començar a fer dibuixos fins que al final vam decidir que el que més s'acoplava era este en sombres, i crec que ho hem acertat. Era el de Mila, el de la teva germana. Sí, i tota la part d'esta també era d'ella, sí. I bueno, i ara conta'ns, amb este dibuix que s'està conformant pràcticament, m'estaves comentant fa només uns minuts que aneu molt bé, molt avançats, en hora també, com toca. Està sent més difícil, més fàcil que altres anys? Bueno, té sempre la seva dificultat, no? Però com esteu veient el treball d'enguany? Nosaltres que sempre el que tenim que agrair és que les falles porten el ramell buquer, que és el que demanem nosaltres. Poquet verd i molt blanc o molt roig. Per què? Perquè se fa molt més ràpid, el mant queda més tupit i la flor queda més bonica, i si damunt plou una miqueta millor encara. I si són els xicotets secrets, no? També dels vestidors, a l'hora de que la Mare de Déu, quan acabe de vestir-se, quede completament sense aquests buits que podem veure igual tapant-la sencera, i també per a la resta d'aquests 2 o 3 dies que la gent l'acaba visitant. Correcte, perquè si ara la humitat, i se nota que n'hi ha molta humitat, això a la flor el que fa és unflar. Estem parlant d'algo que està viu. Encara que nosaltres el fiquem ahí tallat, però està viu. Entonces, fa calor, s'apreta. Si fa un poc d'humitat, s'estira. I entonces està molt més bonica. Nosaltres sempre tenim que agrair a les comissions que ens porten aquests ramells tan bonicos per poder confeccionar el mant. Són ells els verdaderos artífices. És de veres, vosaltres sou els pintors, no?, que pinteu. Correcte, nosaltres som els pintors de les il·lusions d'ells. Cada ramell porta una il·lusió, porta una plegària, porta de tot l'amor, però nosaltres l'únic que fem és traslladar-ho. Bueno, i a banda d'allò, conta'ns quanta gent està treballant, quants vestidors, com s'està portant aquesta organització. Durant aquesta primera jornada ja hem vist que tot de meravella, cap incidència. Esta segona jornada del que portem més o menys una horeta i mitja, quasi. Què tal? Com esteu portant estos 2 dies? El dia d'ahir va ser molt bé. Jo sempre dic el mateix, tinc un grup de vestidors impressionant. Són gent que treballa les 2 vesprades a tot el que poden, no al 100, al 150%. I bueno, entonces no n'hi ha incidències, això és un engranatge. Si tots els engranatges, tots els pinyons funcionen, funciona. I és el que se veu que funciona. Sí que és de veres. Jo també llegint, perquè a mi m'agrada molt tot el tema de la Mare de Déu, de com es vestís. Jo pense que és una meravella el que feu, el treball que feu, perquè sí que és de veres que gràcies a tots els fallers que ho fan possible, però sense el vostre treball pràcticament seria impossible veure el resultat final. I jo llegint, estava veient que una manera de treballar que tenen estos 42 vestidors, si no m'enganya, 42 vestidors, me feia gràcia perquè diuen, és com els escaladors. Hem de tindre molt de compte a l'hora de posar-nos, no? Perquè sempre hem de deixar una mà agarrada al cadafal, però l'altra per agarrar el ram. No? Sí, per estar segura i dalt són 3 punts d'apoll. El mateix que se fa quan fas una escalada, t'ho parlo així perquè quan vam començar en la frena érem tots d'escalades, érem tots de muntanya. Entonces, posava algú. Claro, qui pujava ahí que no tinguera? Pues nosaltres. I entonces sempre, diguem el mateix, els que van pujant nous. 3 punts i una mà per treballar. L'altra mà sempre per dins i agarrat. Entonces ahí no n'hi ha cap de problema. Cauen molts rams també. Suposa que n'hi haurà un moment en què hi ha un risc que no s'assumisca, no? Digues, bueno, torne a alçar l'altra volta el ramell en este cas, i si ho tinc en ferm, endavant. Sí, si se cau, se replega. Ficar-se, se fica, sempre. Encara que caiga, després va dalt. No se queda ninguno sense ficar. O va al panel o va al mant. Però sempre se fica. Sobretot el que n'hi ha que fer és la seguretat ante tot. No per agarrar un ram a veure si te caus tu. Però en aquests 3 punts d'apoll no n'hi ha problema. Sempre s'agarren. I en aquest sentit, l'experiència dels que teniu ja treballant moltíssims anys, en el teu cas també, però n'hi ha gent de fins a 63 anys que porta molts anys ja vestint a la Mare de Déu, i si no m'enganya també
gent molt jove que acaba de començar, 13-14 anys inclús, els més novatos, podríem dir així. Tenim l'orgull de que això va generació tras generació. Este de 63 anys és amic meu de tota la vida i la de 13 anys és la meva filla menuda. Entonces, claro, són generacions, van entrant. Tots els vestidors tenim així fills ja de més xicotets, més majors, però el que volem és que la festa l'agarren ja des per si quan són joves i que continuï la festa. I nosaltres hi haurà un dia que acabarem de fer, no? Però que estiguen ells, que mos espenten, que continuen fent això per tots els valencians. I com ho està fent la teua filla? Què tal? Treballa a mort, està treballant a mort, la pobra. És molt jove, té moltes ganes, ho ha viscut des que va néixer i entonces, pues claro, ho dona a mort. I la major, que està en la part de davant, pues lo mateix. Tenen que fer, pues lo que son pare han fet tota la vida. És de veres, Rafa, que tens un làser per a quan veus una errada que pot haver, clar, és que en tant de remei és normal, no? I de seguida assenyales en el làser i dius, ahí s'ha de tornar a posar solució, vamos. Correcte. Ara mateix el Tessanti que està acabant el dibuix per la part de darrere, però sí, tinc un làser de color verd que és el que utilitza per a esforaets, perquè no es vega res, que estiga tot per igual. Perfecte, detallista i perfeccionista fins a l'últim moment. Crec que és el que se mereix la Mare de Déu, que siga la imatge el més perfecta dins de que són flors, però el més perfecta que puga ser. Per suposat, i així nosaltres també la gaudim. Rafa Jordà, coordinador de tots els 42 vestidors que estan treballant incansablement així a la plaça de la Mare de Déu de València. Moltíssimes gràcies, Rafa, per haver parlat amb Levante Televisió. Gràcies a vosaltres per estar així i poder que la gent vegi la feina des de sa cases que no puguen vindre. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Extraordinari el testimoni de Rafa Jordà i ser coordinador de tots els vestidors que fan una feina extraordinària estos 2 dies d'ofrena així en la plaça de la Mare de Déu. Veiem abans entrar a la fallera major de l'interna Narrovella Alicia Quílez, guapíssima. Ja ha començat, per tant, aquest segon sector. La seu la serà Mercat a desfilar per el carrer de Sant Vicent i també la comissió de la falla Plaza Doctor Collado amb el seu president David González al capdavant, que ja estan entrant també a esta plaça de la Mare de Déu. Y bueno, continúen entrant en el Pasodoble València. Realment, bueno, va ser fa uns anys quan es va donar la llibertat de canviar i de que cada falla poguera entrar en un pasodoble diferent, però bueno, pareix ser que tot el món entra en el Pasodoble València, un pasodoble del mestre Padilla, que bueno, pues curiosament, un pasodoble que va néixer dins d'una zarzuela de la Bien Amada i que es va estrenar en Barcelona l'any 24 i mira per a on s'ha convertit en tot un símbol d'esta ofrena, no? El pasodoble València. Enguany Pere Fuset, que li ha posat molt d'empenyo en millorar tot el possible la festa, ha tractat de regular aquest tema de quin pasdoble s'utilitza per part de les bandes de música per entrar a la plaça, per tal de que no siga repetitiu, perquè sí que és de veres que un espectador que està col·locat en l'entrada de la plaça acaba escoltant València del mestre Padilla moltes vegades. Tornem al micròfon mentre veiem esta fallera major guapíssima entregant aquest ram de flors. Tornem a la plaça per a escoltar el testimoni en companyia de Patricia Ramírez. Endavant, Patri. Efectivament, perquè estic en Gueguel Masmaniant. Ella va ser fallera major de València l'any 2005 i així la tenim amb pràcticament la seva família, el seu home, el seu menudet ja, la seva neboda i damunt de tot Gueguel amb una bona nova perquè n'hi ha un altre membre de la família que portes dins del tratge. Exacto. Para el mes de agosto, si todo va bien, pues ampliamos la familia y el año que viene desfilaremos pues con nuestra futura hija. Quina meravella, felicitats als dos, de veres. Conteu-me, quina sensació tens en passar per la Mare de Déu, que tu ja eres tota una experta perquè portes moltíssims anys, damunt de tot el teu any, que va ser el 2005, molt especial per representar, en este cas, a València, però suposa jo que aquest sentiment mai s'acaba de quan passes per ahí i damunt de tot, estant embarassada, encara més, ¿no? Bueno, esto supone una renovación de esos sentimientos y en nuestro caso además es especialmente emotivo porque en nuestra comisión pues tenemos la oportunidad de poder desfilar pues prácticamente toda la familia junta, ¿no? Entonces eso hace que aún más si cabe sea pues un día mucho más especial.
I el menudet, a veure com li diuen al menudet? Luis León. Una falla señera y señora de la Serea. T'ha sigut molt fallero, ¿eh? Además, de verdad, la verdad es que lo estaba disfrutando mucho. Todas las tardes acude a todos sus actos infantiles, a sus meriendas, a sus disfraces, todo. Y la verdad es que nos ha salido muy fallero, de momento és muy fallero. O sigui, s'ha portat fenomenal, no? En tot el que és l'ofrena, que sempre diguem en els xiquets, que són més xicotinos, que hem de tindre més en compte per l'oratge, que per cert s'està portant l'oratge, dient que anava a ploure, de moment es porta, i no és que faça molt de fred ara mateix a la plaça, o sigui que per als menudets també bé, ¿no? Sí, la verdad es que hemos tenido suerte, está resultando ser no una tarde agradable típicamente fallera, ¿no? Pero nos aguanta, que es lo importante, y yo creo que además cuando vas tan emocionada ya no sientes ni frío ni calor ni nada, o sea, estás disfrutando y viviendo este momento y el tiempo ya queda en un plano secundario. Això és el que li passarà a Alicia Moreno quan passe per ací, ella sent ja fallera major de València. Quin consell li donaries tu? Jo sé, imagina, segur que ella estarà tota emocionada, no podrà, per dins tindrà pues, això, els nervis, no? Caminarà, però tot va per dins. Quin consell li donaries tu? O, bueno, en el teu cas, després de l'experiència viscuda, què li diries? Pues simplemente que disfrute, porque es un día muy especial, por supuesto con la emotividad que ello conlleva, el poder realizar la ofrenda como fallera mayor de Valencia, pero es que hay algo que es impresionante, que es todas las personas que están esperando a verte desfilar en ese momento, o sea la hora que sea, haga el tiempo que haga, están esperando a ver a la Corte de Honor y a la Fallera Mayor de Valencia. Y ese calor es impresionante, por eso digo que en estos casos el tiempo realmente queda en un plano secundario. Agarre el consell i si de cas quan la vegam vindre per ací i ja entregue el ram i puguem parlar amb ella, a veure que mos conte si efectivament tot el calor que li dona la gent li arriba al cor, que de segur que sí. Miguel, l'any que ve t'esperem així, al teu home, al teu fill i al xiconino, xiconina en este cas, no? Perquè és una nena. Enhorabona, de veres, i que acabeu de passar les festes falleres el millor possible, que no ho dubte perquè en els casals fallers s'ho passeu molt bé. Sí, igualmente, muchísimas gracias a vosotros. Gràcies, sempre en ells me quede. Molt ben acompanyada, molt ben vestitxe, Miguel Masmania, fallera major de Valencia. Polit, ¿volías comentar? Sí, ahora están entrando en la Plaza de la Merced, otra que tuvimos fue fallera mayor infantil de Valencia, el mismo, o sea, acompañando a Miguel, su fallera mayor infantil. Ha entrado Cristina, ha entrado ahora por la calle San Vicente. Esa falla de la Plaza de la Merced, una falla histórica, la número 11 en el sense faller, que ve a les seues falleres majors, infantil Carla Casany Ponce i la fallera major Tamara Castaño Quevedo. Ahí veiem a la xicoteta Carla Casany, emocionada, entrant a la plaça de la Mare de Déu. Portem ja quasi una hora i mitja de retransmissió així en el Levante Televisió. El ritme és trepidante, Vicent, sí, te queden dades per ahí, que pots recuperar quan vulguis. Esta falla, pues n'hi ha que dir que, bueno, que és de les agraviades enguany, no?, en el premi, que han hagut falles que sentixen molt agraviades en este repartiment de premis de falles, bueno, i una d'elles és la de la plaça de la Merced, no?, que no han tingut ningú premi al seu treball del seu artista. Una altra cosa curiosa és la quantitat de parelles que es veuen antes, no? Si abans les dones desfilaven, els homes raere, i enguany... Sí, también, no sé. Mira, yo nosotros en la falla en la que, digamos, se conocían mis padres, y que fue en mi Cerrabasa, entonces llevábamos desfilando así desde el año 92 por parejas. Sé que en Almirante Cadroso también se desfilaba así desde hace muchísimos años. Y ahora es una norma que creo que la gente va cogiendo, y que verdaderamente haces la ofrenda con aquella persona que verdaderamente te apetece ir a la ofrenda, o sea, pues con tu pareja, con tus hijos. Y entonces es un poco el unir, ya no es esa disciplina como de ejército, de tener que ir todos de la misma formación. Sí, yo creo que el es más colorido también. Exacto. Hay a quien no le gusta, sí. Hay quien, pues eso, que las mujeres, ¿cómo no van a ir las últimas oyendo la banda de música y la banda puesta? Son unas peleas internas ya de comisiones, pero bueno, creo que a la ofrenda hay que ir
a lo que es el acto en sí, a ofrecer esas flores a la Virgen, y queda lo mismo la situación dentro de las filas y esas polémicas que a veces se crean en las propias Bueno, comisiones. això és que ja tu no estàs ficat ara dins del món de la festa, de la falla, no? Perquè, bueno, jo que sé que sí que n'hi ha, ¿eh? Sí, sí, no, N'hi sí, ha te baralles, digo que hay muchas. Sí, no és igual. Sí, Te digo por experiencia. N'hi ha competitivitat, no?, per agafar, sobretot el lloc més pròxim a la fallera major, també s'ordenen per antiguitat, no?, Sí, exactament. de cada falla, i s'ordena sobretot de les dones, perquè els homes jo crec que són menys conflictius, Vicent. Jo crec que sí, jo per exemple en la comissió nostra, pues, jo crec que els homes mai han ficat, no, problemes a anar davant o darrere, no? Però les dones sí, les dones tens que ficar-les, i a més s'han creat conflictes, no?, en aquest moment de l'organització. Fija't, és curiós que l'any 1957, quan ja l'ofrena ja pues, portaven ya pues, més o menos 10.000 persones, pues a un periodista se li va ocurrir la gran idea de que per reduir també, perquè ja n'hi havia conflicte, no?, en la quantitat de gent, pues un periodista va suggerir que no desfilaren els homes, fíjate tu. Tu fixa't, els periodistes quines idees tenim. Que no desfilen els homes. Sí. Evidentment no se va aprovar la mesura, no? Evidentment no li van fer ni cas, no? Però bueno, és una anècdota curiosa, no? Són les 5:25 pràcticament, i ja estan desfilant els segons sectors que estaven prevists per a aquesta jornada d'avui, en el cas del carrer de la Pau, i sector la Xeresa Mercat, amb comissions emblemàtiques com la plaça del Negrito, plaça del Patriarca, plaça Mossèn Vila, Alfonso el Magnànimo Nave, plaça de la Reina, la falla del Tio Pep també, que hem vist també passar alguns fallers. I ahí tenim el manto, deia ja Rafa Jordà, ja estava pràcticament finalitzat per la part de darrere, en aquest detall de Sant Vicent Ferrer, al que se li ret homenatge en aquest exercici de falles de 2016, en aquest mant de la Mare de Déu dels Desemparats, així en la plaça, i els vestidors ahí, amb tot el detall. La veritat és que commou escoltar a Rafa Jordà de com viu estos 2 dies, amb quin carinyo i amb quin tacte, no? Tracten les flors que els arriben a les mans, i sobretot diu que ho donen el 150%, i la veritat és que estan ahí en una situació de risc a molts metres d'alçària. Sí, que no ha tingut cap accident mai, o sea, que també recordava que no havia tingut cap accident i que, bueno, que estan exposats. Sí, es que desde abajo parece que, bueno, sí, eso ahí, pero desde arriba la altura es considerable. Sí. Bueno, i Sant Vicent, que recordarem que en 2 setmanes tindrem ja aquesta festivitat del nostre patró. Enguany coincidís. Sí, perquè enguany és per als xiquets, vamos. Hoy estamos en Viernes de demà ja serà diumenge de Rams, i el dijous ja serà Setmana Santa, i en 15 dies pues, tindrem aquesta festivitat del nostre patró Sant Vicent Ferrer, on tindrem ja els carrers, aquests altars i la representació d'aquests tradicionals miracles de Sant Vicent Ferrer. Jo des d'ací envie, ja que nomenes, una salutació a Javi Domènech, un faller de la plaça Pintor Segrelles. Este és un president total. I president de l'altar del Tossal. Del Tossal, així és, per això t'ho deia, perquè Javi viu la festa al màxim, ja pot ser falles, Sant Vicent, Setmana Santa, o sigui, la festa que li tires, i amb molta devoció respecte a tots els aspectes, la indumentària, la història, és un respecte absolut per la festa valenciana, per qualsevol tradició, i encapçala aquest altar del Tossal, i el seu nano, Daniel Domènech Sempere, per cert, compartint cognom i no són família, és un extraordinari actor. Està guanyant ja premis. Porten ja, crec que són 6 anys consecutius en el primer premi de Miracles, bueno, a banda dels primers premis d'actors que tenen. Però bueno, continuem en aquesta ofrena de flors a la Mare de Déu i continuen entrant per el carrer de Micalet, de Barxilla. Jo crec que van en l'horari previst. Sí, más o menos yo creo que sí. Per la Mare de Déu dels Desemparats, falleres i fallers de Calabazas en CAE. Por favor, rogamos a las comisiones continúen desfilando y no corten la ofrenda. Asimismo, a los reporteros gráficos y a las cámaras autónomas de televisión, por favor, no interrumpan la ofrenda. No paren a la ofrenda. Seguim veient entrar comissions de falla a esta plaça de la Mare de Déu, a missa pas doble del mestre Padilla, el pas doble València, que és
sense cap dubte, l'opció triada per pràcticament totes les bandes que fins ara estan entrant així a la plaça. Abans ho comentàvem, el regidor de Cultura Festiva, Pere Fuset, volia proposar una sèrie d'obres alternatives a este Pasdoble València per tal de no repetir constantment els acords d'este bonic pasodoble en la plaça de la Mare de Déu, però no, es van proposar ja fa uns anys. No, però bueno, es van proposar ja fa uns anys. Sí, no, el que passa és que no qualla, no evoluciona, no sé per què. Totes les bandes al final acaben d'interpretar València, no sé per què. N'hi havia un llistat, de fet, jo vaig preocupar-me perquè jo sóc músic i sempre ho he pensat, no? Que m'agradaria entrar a la plaça de la Mare de Déu, és una cosa que tinc pendent tocant en una banda de música, per raons de treball encara no he pogut, però me vaig preocupar per veure el llistat, no?, d'obres alternatives a València, i n'hi havia un bon grapat, però són poquetes. Ahir vaig estar també en la posició on està ara mateix Patricia Ramírez fent entrevistes i vaig prestar atenció una miqueta a la banda sonora, no?, de l'Ofrena, i molt poquetes comissions o bandes de música en este cas alternaven a altra peça. Pero yo creo que es un poco también porque las comisiones no nos preocupamos a lo mejor de poder decírselo a nuestra banda de música, porque yo creo que igual que tocan cualquier pieza, en cuanto les dijéramos, oye, cuando entres en vez de esta, toca esta. No, yo creo que no habría ningún problema. Ahí veiem a la falla del comerç en mercat i este és el més jove, el vestidor més jove, i el tenim treballant a d'estall, agafant aquests clavells de color roig que li estan demanant per a poder omplir aquests forats que amb el làser marca Rafa Chorda. I Patricia Ramírez té entrevista mentre veiem esta bonica imatge d'esta xiqueta deixant-se arrossegar pels seus pares. Endavant, Patricia. Doncs Rocío Pascual és la que està així a la meva vera. Ja fou fallera major infantil de València l'any 2012 i ara porta la banda de fallera major, però no vos enganyeu, que és la banda de la seva falla, la Nova d'Orriols. Que contes, Rocío, per què porteu la banda ixa? Perquè és el 10è aniversari de la Nova d'Orriols i pues, hem eixit totes les falleres majors que he pogut eixir, que hem sigut aquests 10 anys. I bueno, pues m'he posat la banda de fallera major infantil de la meva falla. O sigui que molta emoció perquè, bueno, sí que és de veres que no és que no hagis passat per fallera major, però te fa recordar moltes coses, no? Feia 5 anys que no me la posava, ahir me'n vaig posar la de fallera major infantil de València i avui la de fallera major infantil de la meva falla ja ha sigut, bueno, pues un rècord. Com ho estàs passant, aquestes falles? Molt bé, i espero que no s'acaben mai perquè no puc, jo no vull que s'acaben. Tenen que durar més. Veritat? Hauríem de proposar, a veure. A veure si te fan cas, no? 2 setmanes de falles. Crec, però bo, per proposar. Bueno, i contes, has passat, m'has dit, en les teues xiques, no?, en les teues amigues. Ara que ja fa això, 3, 4 anys, 5 anys, des que fores tu fallera major infantil, com veu les coses ja un poquet més major també i, bueno, pues ja sabent que el món de les falles es viuen d'una manera molt representativa, en este cas, com fou la teua, i a peu de carrer, com fan tots. Es veuen des de diferents perspectives. Jo, per exemple, la veig no igual, però quasi igual, perquè damunt tinc l'oportunitat de tornar a eixir en l'Ofrena amb la fallera major i bueno, jo és que estic molt a prop de Sofia i de totes perquè ens portem molt bé i quan puguem pues, quedem a sopar, a dinar, doncs jo les veig des d'altra perspectiva, però molt cercana. Sí que és de veres que quan tu passes el teu any de fallera major en tot el que viviu, perquè hem de dir que no només són els 4 o 5 dies de festa, durant tot l'any teniu molts actes, són coses que fins i tot a lo millor al mes de juny vos heu de clavar els monyos i la peineta, no?, i la gent es queda així, però bueno, són actes que teniu, que heu d'estar, és un any molt intens i després, aquesta amistat amb la Cor d'Honor perdura? Perdura, amb la Cor d'Honor i a més amb les, com t'he dit abans, amb les falleres majors anteriors i posteriors també, i amb les falleres majors de València, amb tota la Junta Central Fallera, amb el president, amb tots, perquè és com si en un any es convertiren en la teua família. Doncs aquesta amistat pues, perdura. I en la falla, què teniu d'activitats? A veure, ara que ja s'ha acabat i ja que encara te queda de festa, què aneu a fer esta nit? Aquesta nit jo crec que hi ha sopar i després disco mòbil, a veure si em puc escapar a veure falles, que avui és l'últim dia que puc veure-les, i després de festa. I la teua falla, s'han portat algun premi? En infantils, el 7è de primera, de la secció primera, i en la major, el de llibret, i en la infantil també. Quin ha sigut el lema enguany?
El lema de la falla infantil, són jocs de València, està l'Albufera... Pots anar a veure-la, que està molt xula. Pues me pasaré per allí i ja que estic igual me passa el discomòbil. Claro que sí, home. Gràcies, Rocío. Així me queden ella, a veure si fem també plan de cara a esta nit, que jo la veig a ella, que de segur que té ahí un hueco per mi. Està molt festera i tu també, Patri, ja veig que ja tens pla per a esta nit, convidada per esa exfallera major infantil. Gràcies. I ahí veiem com continuen entrant falleres, en este cas, per la part esquerra, diguem, d'aquest gran monument de la Mare de Déu. Ahí veiem aquest xiquet que s'ha adormit, és una estampa molt clàssica i molt buscada per els fotògrafs internacionals que cobreixen esta ofrena, el xiquet dormint a braços de sa mare, ben tapat en aquesta manta. Esta és la bessonada també, altra de les estampes. Els carros, la veritat, és que fan un paper extraordinari, perquè abans jo recorde que en cistelles portaven els nanos i s'inventaven uns artilugis. Ara un carro fiques una manta per damunt. También es un elemento que quieren eliminar lo que son los carros porque no quedan bonitos, evidentemente. Pero claro, cuando tienes hijos y se quedan dormidos, pues si tienen ya una edad o un peso, pues no puedes hacer la ofrenda con un niño al brazo. Claro, cuando es un bebé, pues pero sí, claro, cuando tienen 3 años, pues tú, no. Según el horario que te toca, como se te queden dormidos, a ver qué haces con el niño. Y más una mujer o un hombre vestido de valenciano que no lleva esa comodidad para poder cogerlo. Fíjate, este chiquet que ya está grandet. Claro, sí, es un peso muerto que se queda ahí cuando se duermen y que portes el portes tot el camí en el braç y bueno, con lo que tú dices, que no es porta la indumentaria adequada para portar a un xiquet al braç. Plaça Lope de Vega és una de les comissions que ara mateix està entrant a esta plaça de la Mare de Déu, altra comissió històrica de Ciutat Vella, del centre històric de València. Bueno, jo crec que les previsions de l'oratge, jo crec que us van dient que no, pues bueno, estic ahí mirant i jo crec que no va ploure, jo crec que hi ha un risc de pluja a partir de les 7, 8 de l'asprà, però pareix que és molt menuda i jo crec que no arribarà. I en cas que arribarà, pues no crec que siga en aquesta intensitat que ha tingut altres ocasions, no? Si potser són algunes... una pluja goteta o una goteta que pueda caure, pero yo creo que no plourà. Ayer sobre las 4:30, 5 también cayeron algunas gotas que parecía que iba, pero gracias a Dios no respetó. Sí, yo creo que no... No té traça, no. No té traça de ploure. Pot aguantar i, per tant, les comissions que encara falten per desfilar possiblement esquiven a aquesta pluja tan temuda cada any, sobretot per estos 2 dies d'ofrena i també per al dia de la plantà. Molt important que no ploga i que no entre aigua, no? En aquestes falles, sobretot les de secció especial i primera, que planten tan pronte ara, s'exposen més a aquest risc de pluja. Encara que les protegeixen prou, però bueno, sí que és cert que tenen un cert risc de banyar-se i de deteriorar-se, no? Sobretot en el moment de la plantà, quan les pugen. Ahí veiem aquesta estampa, les dos amigues abraçades, plorant. Esa és la pluja que volem avui, la de les dones valencianes. Ahora ha pasado una chica que sí que iba del 18 con su toallola, o sea, llevaba otro tipo de indumentaria distinta, claro, que es la que se debería también, podríamos imponer, como dice Junta Central Fallera, pero que son 2 estilos muy distintos. Els rams també, que s'ha aconseguit també disminuir aquells rams que se portaven fa uns anys, que eren grans, molt voluminosos, i que les dones a vegades arribaven a la plaça en els braços cansats. Enguany, ja no enguany, ja fa uns anys que quan per a la confecció d'aquest mantell de la Mare de Déu ja s'adequa els rams en menos matèria, sobretot que incomode després pels vestidors. Sí, perquè les ponien mucha murta. Les ficaven molta murta, molt de paper y eran... Sí, y luego también las falleras mayores, que las comisiones se empeñan en hacerles un ramo distinto, de orquídeas, súper... Y luego ese ramo no va verdaderamente al manto. Mi mujer fue fallera mayor el año pasado y ella pidió a la comisión que su ramo fuese igual que el de las demás, fuera de claveles, porque ella quería que su ramo fuera al manto de la Virgen.
Entonces, que sí, pero claro, como una fallera mayor, dice, bueno, pues si todas llevan 6, que el Sí, mío al final lleve caben. 9, si queréis por distinguir a la fallera mayor, pero era otra cosa que creo que también a lo mejor las falleras mayores ni lo piensan Pues en sí, ese porque al momento. final el RAM no queda con... No Claro, forma esos part ramos quedan addicional. aparte y no componen parte del manto de la Virgen. Fa uns anys es va fer un concurs de rams, de falleres majors, però que, bueno, que no va portar a ningú, no va arribar a cap puesto. Al final es va fer un any i ja després no s'enviaven una fotografia, però no tingué continuïtat en el temps. Les noves tecnologies que també arriben a l'ofrena. Jo crec que la furor pels mòbils ja ha passat. Abans, jo he vist els últims anys veure gent entrar gravant el mòbil, que no és una imatge molt bonica, com veure a lo millor una fallera, un faller fumant, no? És una estampa que Sí, te s'ha xoca. desterrat ja tot això. I inclús això hem superat, no? El tema dels mòbils, de gent gravant, tot i que enguany, que sobretot aquestes últimes setmanes s'ha posat de moda tant una aplicació que es diu Periscope per a fer gravació en directe. A mi em consta que ahir molts fallers feren connexió en directe entrant a la plaça de la Mare de Déu per Periscope. Bé, és una perspectiva, però són, jo crec que, modes que passen, no? Afortunadament, i que no es converteixen en un ritual cada any, perquè això dels telèfons mòbils damunt d'una ofrena, com que no és estètic, no? Hi ha altres coses que passaven abans, no? Que es varen corregir ja, gràcies a Déu, no? Perquè, bueno, realment te arriba. Sí, alguna botellita que otra iba por ahí. Realment, jo crec que, bueno, això ja fa molts anys, no? Que això es va aconseguir desterrar, no? Jo crec que també és cert, no? Que n'hi havia un impàs molt llarg, no? D'espera per a desfilar, no? Perquè quan arribaves a la Glorieta o bé al carrer de Sant Agustí eren hores interminables abans de que entrares a desfilar, i bueno, pues la gent berenava i altres coses, no? I la beguda, jo crec, això ja es va desterrar. Sí, gracias a Dios no nos da tiempo. Ahí vamos entrando, además, esa nueva forma de desfilar también por el lado de Hacienda, y entramos por ahí por la calle Quevedo y todo eso. Yo creo que sí que hace que vaya más fluida, digamos, la ofrenda y que no se produzca a lo mejor un parón. Creo que es ese tramo que han habilitado. Fíjate que això també, que li estan fent el passillo, les falleres majors, que bueno, que està prohibit, teòricament, Sí, però bueno, però és que no interfereix en l'ofrena en si. Anem a la plaça perquè tenim a Patricia Ramírez amb entrevistat. Efectivament, estic així amb Juan Arturo de Vis. Ell és, com l'explicaria? És una professió molt bonica la que té, perquè és president dels seguidors de la Mare de Déu des Desemparats. I ell ens va explicar millor que ningú quina és la seva tasca. Molt bona vesprada, Juan Arturo. Bona vesprada. Pues nosaltres el que fem és cada vegada que la Mare de Déu ix de la Basílica per visitar qualsevol poble o qualsevol barri, acompanyar-la, estar en ella mentre ella va recorregent tots els carrers visitant els malalts i a totes aquelles persones que ho sol·liciten. Sou els guardaespaldes de la Mare de Déu. Més o menys, sí, més o menys. Una definició bonica. I conta'ns enguany, per exemple, perquè estos dies sí que és de veres que la cediu a tots els valencians per a que puguen ofrendar-li les flors. La resta de mesos teniu moltes activitats i aneu amb la imatge de la Mare de Déu a molts llocs. Enguany, per exemple, conta'ns quina és l'agenda que teniu. L'última eixida que n'hi ha va ser a Quartell. Ara en el mes d'abril anirem a Corbera. El mes de maig no hi ha ningú puesto perquè ja té prou actes així en sa casa. El mes de juny anirem a Paterna, anirem a Poblenou, a Borbotó. En la resta de l'any, que me'n recordo jo ara, està el Palmar, està Catarroja. O sigui, ve una mitja d'unes 18 eixides a l'any. 18 eixides a l'any. I com funciona allò? Per exemple, una confraria o una parròquia, en aquest cas, vol que la imatge de la Mare de Déu vagi a la seva localitat. Què és el que ha de fer? Es posa en contacte primer de tot amb vosaltres? No, se fiquen en contacte en el retorn del poble o del barri on va. I ell, en el mig del vicari episcopal, ho sol·liciten a la Basílica. En el moment que arriba la sol·licitud i hi ha el programa, ja passem nosaltres a anar a informar-los de lo que tenen que fer, el que normalment se fa, ficar-nos a la seva disposició. I ja a partir d'ahí tots els actes que es vulguin fer. I ja endavant. Normalment és d'ací divendres per la vesprada i torna diumenge per la nit. O sigui que se'n va tot el cap de setmana per ahí. Sí. Nosaltres anem... Això és la cara bonica dels seguidors, però a banda també els seguidors som patronos de Maides.
Entonces tenim una paradeta tots els diumenges així darrere de nosaltres per replegar fons, per poder mantindre, per poder ajudar a Maides. Perquè lo fundamental de la Mare de Déu és Maides. És ajudar als locos, ajudar als xiquets, vamos, tot allò per lo qual el Pare Jofre se va inventar a la Mare de Déu. Els desemparats, no? Exacte. Entonces, com a patronos, pues, tenim que fer tot lo possible per poder ajudar. Una iniciativa molt solidària i molt bonica, també. Quants formeu ara mateix part d'aquesta gran família que sou els seguidors? Som uns 460. El que passa és que a nosaltres ens agrada més que siga anomenar-ho per famílies. Perquè així, igual que el marit se va al futbol, pues nosaltres arriba el fin de setmana i la família completa allà on va la Mare de Déu. I, per exemple, una família que vulgui fer-se seguidor també de la Mare de Déu, què és el que ha de fer? Qualsevol segon diumenge de mes, nosaltres tenim la missa a les 9:30 en la Basílica. Vindre, dures dates, una direcció, un correu electrònic, ja es comencem a enviar-li ja totes les notes d'on va la Mare de Déu, durant un any més o menys complir, que no siga apuntar-se i ja està, sinó seguir a la Mare de Déu, i ja, quan passa l'any, ja se li fica la medalla i ja passen a ser un més dels seguidors. Un més. Doncs que continue creixent aquesta gran família de seguidors de la Mare de Déu i ara sí que és de veres que nosaltres ens quedem així contemplant aquesta gran imatge que és la de la nostra patrona valenciana, que l'estan deixant preciosa, Està molt bonica. Tots els anys. Jo sempre dic que és una llàstima que no facin un bon llibre de tots els vestits de la Mare de Déu, els vestits de flor. Igual la idea està d'ací uns anys o poquet i xirà, Sí, perquè és que han hagut mantos molt bonicos de la Mare de Déu i entonces pues val la pena, Sí que és de veres. Juan Arturo, moltíssimes gràcies per haver compartit aquestes coses, aquests moments tan bonicos de la vostra tasca des dels seguidors de la Mare de Déu. Moltes gràcies a vosaltres sempre per propagar i que la gent conega els seguidors. Clar que sí. Pere, així me quedé jo també, que me conte més cosetes del que fan. Moltes gràcies, Patricia Ramírez. Quan veiem ahir aquests vestidors esperant més flors, entren comissions del sector de Rascanya, en concret Marquès de Montortalt, José Esteve. Nosaltres aprofitem per a fer una pausa, berenem una miqueta més de pastissets d'Anna Melgar i tornem de seguida per a seguir contant este extraordinari acte de l'ofrena de flors a la Mare de Déu d'estes Falles 2016.